Hola, bon dia. Som les alumnes del projecte d'excel·lència i ara et farem una entrevista perquè la teva porta ha ganat el concurs de Castellsalou. Qui ha donat la idea del disseny de la porta? La idea del disseny de la porta la vam donar jo i la meva companya, la Sara. Esteu contents per haver guanyat el concurs? Sí, perquè pensàvem que no guanyaríem perquè discutíem molt i els profs no ajudaven. Us ha semblat difícil fer la porta? Sí, perquè no podíem utilitzar pintura i hem utilitzat molta cartolina i hem tingut que recortar molt. Us heu dividit el treball per grups o ho heu fet tots junts? Algunes coses les hem dividit en grup i altres tots junts. Quantes sessions heu dedicat per fer la porta? 5 sessions o 4. I ja està, moltes gràcies per fer l'entrevista. Qui ha donat la idea del disseny de la porta? L'hem donat entre tots, però majorment l'ha donat una alumna que es diu Sofia Nactar. Esteu contents per haver guanyat el concurs? A veure, sí, estem contents, és un honor ganar, però tampoc és una altra cosa d'altra manera. Us ha semblat difícil fer la porta? No, sol que necessitem molt de temps per fer-ho. Us heu dividit el treball per grups o ho heu fet tots junts? Ho hem dividit per grups, per exemple, algú fa la porta, un altre programa les llums, etc. Quantes sessions heu dedicat per fer la porta? Això no ho sé ben bé, però jo diria que 4 o 5. Gràcies. Qui ha donat la idea del disseny de la porta? La idea ha sigut entre tota la classe, però la idea principal ha sigut de Daniela Cañadas. Esteu contents per haver guanyat el concurs? Sí, estem molt contents ja que ara tenim mitja hora més de pati. Us ha semblat difícil fer la porta? Sí, perquè era una porta que es podia trencar molt fàcilment, però bueno, ha estat bé. Us heu dividit el treball per grups o ho heu fet tots junts? Ho hem fet tots junts. Quantes sessions heu dedicat per fer la porta? Les que posava el reglament eren 3 hores. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Som les alumnes del projecte d'excel·lència i ara us farem una entrevista per Castellsalou. Us sembla bé que primer D hagi guanyat el concurs? Sí. Sí. No. Jo crec que sí, perquè és una porta original. Quina classe hauries triat tu? ¿El E o el D? El E. El E o el B. ¿El E o el C? Us ha agradat com ha quedat la porta que heu dissenyat? No. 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 Sí, però sí, sí. Canviaries alguna cosa a la teva porta? Sí, que han puesto un fantasma y es más feo de otra cosa. No. Sí, la pintura vermella. Sí, que la peluca esa que nos ha peinado en mucho tiempo y que... I ja està, moltes gràcies per... Aquí... Et sembla bé que tercer E hagi guanyat la porta? Quina classe hauries triat tu? Tercer C. Us ha agradat com ha quedat la porta que heu dissenyat? No. Canviaries alguna cosa de la teva porta? Sí. Pues la distribució i també després pues, la decoració. Tampoc havíem escollit això. Moltes gràcies, fins aviat. Hola, bon dia. Som els alumnes del projecte d'excel·lència i ara us farem una entrevista per Castellsalou. Us sembla bé que quart D hagi guanyat el concurs? Sí. Quina classe hauries triat tu? Quart D. Us ha agradat com ha quedat la porta que heu dissenyat? Sí, penso que és original i que és fora de normal. Canviaries alguna cosa de la teva porta? Crec que no. Moltes gràcies. Fins aviat.
Hola, bon dia. Som els alumnes del projecte d'excel·lència i ara et farem una entrevista. Què prefereixes, castanyada o Halloween? Halloween. En quin concurs de casta Halloween haguessis participat? En el de portes, carbasses i disfresses. Per què vas disfressat? I per què has Perquè triat? m'agrada participar i riure una miqueta i desconnectar de la feina i desconnectar de la feina. Quin premi haguessis triat pels guanyadors de la porta? Quin premi? Un esmorzar. Gràcies per l'entrevista i fins aviat. A vosaltres. Hello, good morning. We are students of the Exchange Project and now we will do an interview for Halloween. Would you prefer Castañeda or Halloween? I like both. Which Halloween contest world they have participated? Leaf decor, autumn center, pumpkin decoration. Okay, I'm a tutor of the first year, first D, and they have participated in everything. They did a short story, horror story in English, and then one of them did a pumpkin, and yeah, we did the door as well. Why did you choose this question? I'm part of the group of people the teachers who are preparing this whole thing, and we are all wearing the same dress. What prize would you have chosen for the winners? For the winners, I think half an hour extra of patio is a great idea. They seem to be very happy about it, and sweets because it's Halloween. Maybe also something related to Castañeda. I don't know, maybe some castañas or some. Yeah. Hola, bon dia. Som dos alumnes del projecte d'excel·lència i ara et farem una entrevista. Què prefereixes, Castañeda o Halloween? Es una pregunta muy difícil, pero creo que me quedaría en la castañada, per ser més tradicional i autóctona. En quin concurs de casta Halloween haguessis participat o has participat? M'agrada el dels microrelats, escriure, narrar històries, bueno, y disculpe, y de fer la calabaza, que és creatiu. Per què no t'has disfressat? Pues llavors no m'he disfressat perquè no... Però he de millorar-lo per a les pròximes edicions. Faig autocrítica. Quin premi haguessis triat pels guanyadors? Quin premi? De quina aula? De la porta? Per exemple, doncs m'ha agradat molt, entre altres, la de segon D. Gràcies per l'entrevista i fins aviat. Ja està, moltes gràcies.